Bon dia a tots i a totes. Avui anem a parlar dels paisatges. Ja hem parlat algunes vegades ja de paisatges. Coneguem el paisatge de costa. El paisatge de costa és el nostre. Nosaltres vivim quasi a la costa. Bé, però ara anem a parlar sobre els paisatges que estan lluny de la mar, els paisatges que estan a l'interior. Què és un paisatge d'interior? Són aquells que estan lluny de la mar. Mireu, ja estan propet d'altiplans o de muntanyes. Així tenim un paisatge de plana, com diu el nom, és pla, i té uns altiplans però molt xicotets, són unes muntanyes xicotetes. Anem a llegir què posa així. Diu, els altiplans s'anomenen així perquè estan alts i són més o menys plans, o sigui que no acaben en punta. Vegeu així? En castellà es diu pràcticament igual. I ara es diu de plana els paisatges plans, llevat dels altiplans, que són terrenys plans, però que estan un poquet elevats. Val? Què té un paisatge de plana? Pues té un riu, per exemple. Per què? Perquè els rius estan més o menys a la mateixa altura, van caient. Aquesta seria la part mitjana del riu. Vegeu com té meandres per ací? Ja estan quasi desembocant a la platja, però estan entre un bosc, entre un altiplà. Què trobem també en aquest tipus de paisatges? Pues pobles. Segur que algú ha anat a algun poble o té o els seus pares un poble que siga de plana. També hi ha paisatges de muntanya. Els de muntanya són elevacions del terreny, unes quantes muntanyes que formen una serralada. A veure, per ací tenim, veus? Això seria una muntanya, però un muntó de muntanyes es diu serralada. Les planes que hi ha entre les muntanyes s'anomenen valls. Fixeu-vos, sabeu per què s'anomena valls? Mireu com està escrit, amb V baixa. Anem a veure quina forma fa el vall. Molt bé, de V baixa. Esto és una V baixa i entremig hi ha un vall. Continuem. En els valls poden haver-hi rius, i pobles, i un munt de coses més, i boscos, val? Diu, les muntanyes tenen 3 parts, el cim, el vessant i el peu. Anem a veure què significa això. El cim és la part més alta. Mireu si és alta esta, que fins i tot està nevada. Està tan alta que té una cosa que es diu neu permanent. És aquella neu que no es derretix mai, que quasi mai li dona el sol. I si li dona el sol, n'hi ha una capa tan grossa de neu que no se derretix mai. La vessant també va en V baixa perquè va caient. És la part que envolta la muntanya. La vessant està entre el cim i el peu, i la falda del peu, I el peu, doncs ja sabem, el peu on el tenim? Baix del tot, aleshores és la part baixa de la muntanya. Anem a veure si podem respondre a tot este vocabulari que hem après, que ha sigut un muntó, altiplà, bosc, vessant, cim. Relaciona aquests elements naturals del paisatge amb la seva definició. Val. A veure qui se'n recorda de què significava vessant. Anem a llegir. És la part baixa de la muntanya? No, perquè això era el peu. Diverses muntanyes juntes? No me sona a mi això. Plana elevada? No sé jo, crec que no. Part més alta de la muntanya? No, això era el cim. Part de la muntanya que està entre el cim i el peu. Molt bé, anem a posar-ho així junt. Val, què era el vall?
A veure qui se'n recorda. Hem dit que la part baixa de la muntanya, diverses muntanyes juntes, plana elevada... part més alta de la muntanya o una plana que hi ha entre muntanyes. Molt bé. Està entre les muntanyes i té forma de V baixa. Molt bé. El cim. Buah, super. Facilíssim. Molt bé. La part més alta de la muntanya. Perfecte. I el peu? Molt bé. La part baixa de la muntanya. I la serralada? Ahà, diverses muntanyes juntes que formen una serra. Me sona el nom de serra. He anat a serra en els papis. Molt bé. Pues això és. Serra és un muntó de serralades, de muntanyes juntes. I per últim tenim l'altiplà, que és la plana elevada. Ok? Comprovem? Buah, super mega bé. Ho hem fet meravellós. Continuem? Bé. Anem a escoltar aquest àudio. A veure, xics, escoltem un moment. Com que aquests dies estudiem el tema dels paisatges, farem el joc següent. Us donaré algunes pistes perquè esbrineu si he passat el cap de setmana en un lloc on hi havia un paisatge de muntanya o un de plana. Vinga, juguem? Sí! Formidable, anem allà. Divendres a la vesprada, després que us arreplegaren les vostres mares i els vostres pares, vaig anar a buscar amb cotxe la meua amiga Daniela. Al principi, la carretera era molt recta i amb poques corbes, però a poc es va fer més sinuosa. Finalment, vam arribar al càmping on vam dormir. Està situat en un pendent preciós des d'on es veu tota la vall i una part de la serralada. L'endemà, després d'esmorzar, vam decidir pujar fins al cim d'una muntanya pròxima i vam baixar a dinar i a passar la vesprada al poble que hi ha a la vall. I ara digueu-me, he passat el cap de setmana en un lloc de muntanya o en un de plana? Bé, com ara el cap de setmana no el podem passar en plana ni en res, però bueno, zero estrès perquè no res estarem ja per ahí fent coses. Però sí que podem buscar un poquet en els nostres records a veure si se'n recordeu de quan varem anar a un paisatge de plana o un paisatge de muntanya. Miguel ho sabrà perquè en Conca, anant cap al poble de la mami, sí que veu un muntó, és la part plana d'Espanya. Aleshores ahí veurà un muntó. I Arturo, que també sé que el poble del papà és de muntanya, me pareix a mi, veritat? I ahí crec que es veu fins i tot un paisatge en V baixa de vall, està en un vall. Me pareix, no me'n recorde bé, però preguntar-li-ho als papis. I això, a soletes, perquè és super fàcil i jo sé que vosaltres sou molt, molt llestos. No vos vaig ajudar perquè després, quan apleguem a classe, ja el corregirem, ¿vale? Molta sort a tots i a totes i sé que sou super llestos per a poder respondre aquestes preguntes. Besitos!